L'alliberament d'Alicia Gámez, la seva arribada avui aquí, ens ha donat més força per seguir reunint-nos setmana darrere setmana, com cada dimecres, i ens ha donat més força per demanar i reclamar l'alliberament del Roque Pascual i de l'Albert Vilalta. Tal com ell ha dit avui, ells estan bé, però porten més de 100 dies segrestats, de manera que seguirem treballant amb exigència, amb discreció, amb rigor, perquè l'alliberament del Roque i de l'Albert sigui el més aviat possible. Ha dicho que nuestros dos compañeros, Roque y Albert, estaban bien, que nos ha congratulado ya la situación telefónica, pero luego en el aeropuerto también ha hecho referencia de que estaban bien. Eso nos tranquiliza, no teníamos excesivo miedo porque parecía ser que ese aspecto estaba bastante asegurado. De todas maneras, como en el caso de Alicia, los otros dos también, evidentemente, cuando se dan con la ciudad de Alicia, también hay que tener en cuenta que ahora tienen que estar, reencontrarse con ellos mismos, recuperarse.